La força que em dones tu fa que encara sigui aquí. M'omples de la teva llum, sense tu no va. Fujigi Yugi, el joc misteriós. El desert errant. La claror que veig allà lluny i que mostra... Va, vine. Ja n'hi ha prou, deixa'm estar. No entenc per què no vols venir, si nosaltres estem casats. Em costa de creure que ho diguis seriosament, això. Doncs és seriós. Ja saps que no és veritat. Tots ho saben, però intenten creure que no és així. Que potser m'estàs dient que sóc una mentidera? Que és mentida? Què és el que és mentida? Tot. Absolutament tot. Tot el que diu la teva boca és mentida. Sí, però... Llavors aquest fill? A veure, de qui és? Segur que vols que t'ho digui. M'estàs dient que aquest fill, que és el nostre fill, també és mentida? Escolta, la gent està tan il·lusionada amb aquest naixement. És clar, per tu tot és mentida. Jo, el nen que naixerà del meu ventre, aquest món que hi ha dins d'aquest llibre vell. Però per què estan tristos la Hoki i en Boshi? T'hauries de posar l'uniforme ara mateix. L'uniforme és el que t'enllaça amb l'altre món. Però que no saps que si jo torno, l'imperi de Conan desapareixerà per sempre? No et sap gens de greu? Ja n'hi ha prou, deixa'm estar. Oh, Taka, t'estimo fins a morir. Sac aquí. No, prou, vull que em diguis Mayo. Deixa'm estar. Vull que em prometis una cosa. Que fins que torni a reunir les constel·lacions de Suzaku, passi el que passi, protegiràs la criatura. Si li passés alguna cosa, segurament no podríem convocar Suzaku. És clar que ho faré. No vull que en dubtis ni un moment. És el nostre estimat fill. Ara, per fi, nosaltres podrem començar una nova història en aquest món. Nosaltres i el nen. Aquest fill no és teu. És de la Miyaka i meu. Ja n'hi ha prou! No diguis el seu nom. Si tornes a dir el seu nom, no me'n faig responsable. Va, Taka, sé que t'agrado. Vull sentir dir que m'estimes. M'agrades. T'estimo molt. Oh, Taka! T'ho puc dir tantes vegades com vulguis. Però saps que el meu cor no et pertany. I et juro que això no canviarà mai. És meu! Calla, prou! I aquest nen també. Prou! Mayo! Que no et trobes bé? Estàs xop de suor. Sí, no és res. Doncs no sembla que estiguis gaire bé, la veritat. Tranquil, no us amoïneu. Llavors, és veritat que en aquell moment... Ai... Per què sempre has de fer el cor fort? Pel que sembla, haurem de començar a buscar Mitsukake tan aviat com puguem. Fes servir aquesta medicina. Em penso que calmarà la ferida. Gràcies. Ostres, aquesta bola no diu ni fava. Voleu dir que funciona? És que si no ens hi acostem, no emet cap senyal. Caram, però quin ensurt! M'esgarrifo només de pensar que el fill de la Miyaka ha vingut fins aquí. Quina història més forta! I a sobre resulta que és el Shinzaho que Suzaku va crear. Potser
Des del moment que el nen es va separar del cos de la Miyaka, ha deixat de ser el Shinzaku de Suzaku. Ei, Taka! Ara ni tan sols és el nostre fill. T'equivoques! Para de dir ximpleries, sisplau! Tant de bo fos així. Però... Imbècil! Encara que ho pensis, no has de dir mai el que penses! Ostres, no tens gens de sensualitat! Chichiri! Deus voler dir sensibilitat. Voleu parar d'explicar historietes vora el foc? El que heu de fer és buscar la resta dels membres. I potser llavors en Taka i jo... Em crema. Taka. Convoca el déu, sacerdotessa. Convoca el déu. Qui és? Espera! Diria que és aquí. No em reconeixes, nova sacerdotessa de Suzaku. Jo sóc Suzaku. Suzaku? Sóc el teu amo. El meu amo? Però què dius ara? Que potser has oblidat que has vingut a aquest món gràcies als meus poders. Però no encaixa. Per convocar Suzaku, en Taka ha de tornar a convocar la resta de les 7 constel·lacions. Desperta't. Les 7 constel·lacions tornaran per recuperar el nen. No és veritat. En Taka està reunint el grup per fer-te desaparèixer per sempre. No és veritat! No ho permetré! De cap manera, em sents? Què és el que he de fer? A veure, què haig de fer? Desitja i prega perquè, excepte en Taka, els altres de les 7 constel·lacions s'extingeixin. De la resta, me n'encarrego jo. Senyoreta Mayo, què hi fa aquí? És que quan estic aquí em relaxo. Deu ser perquè sóc sacerdotessa. Abans d'entrar a resar al mausoleu hauria de prendre un bany. Pretens que em fiqui dins d'aquells banys tan bruts? Ni pensar-ho. Però és que en tota la capital només queden aquestes fonts termals. No vull. Bé, a vostè potser no li cal banyar-se per resar. Però la senyoreta Miyaka sempre anava enfangada d'anar voltant per tot l'imperi amb les 7 constel·lacions. Calla! Oh. Si tornes a dir aquest nom, no t'ho perdonaré. Entesos. N'estic farta. Me'n vaig a dormir, però abans fes-me un massatge. Oh, en aquesta pàgina també... Les lletres estan transformades. Ha passat més o menys quan la Mayo ha entrat al mausoleu de Suzaku. Sigui qui sigui, no hi ha dubte que algú l'ha cridat. Algú? Doncs aquest algú ens està enviant interferències. I a sobre l'uniforme s'ha cremat. Merda. O sigui que no ens podem comunicar amb en Taka? No, fa estona que ho intento, però... Potser en Taka ha tancat l'accés. No té intenció de tornar. Fins que no hagin convocat Suzaku. Diu que si salva l'imperi de Conan, el fill tornarà i la Miyaka es despertarà. Tant de bo sigui veritat. Escolta, Kisuke, no hi ha alguna cosa que nosaltres puguem fer? M'agradaria tant poder ajudar. Doncs, de fet, no ho sé. Tot això que està passant és culpa nostra. I pensar que en Taka, pobre, s'ho està passant tan malament. Hauríem de trobar algú que ens servís. En el meu cas va funcionar. Per exemple, si tinguéssim alguna cosa en comú, la Mayo Sakaki o alguna bona amiga. La Saori Kawai. Esclar, ja ho tenim. Sí. Aquest poble també s'ha quedat ben desèrtic.
I les cases que queden no duraran gaire. Què passa? Està ple de corbs estranys. A mi també em tenen amoïnat des de fa una estona. I la bola de quars? Caram! Ha sortit! Oh, el caràcter de la saviesa, del coneixement. Chirico! Segur que ens la trobarem estudiant en una casa enorme plena de llibres. Sí, recordo que el somni de la Chirico era aprovar els exàmens per treballar de funcionària. No pot ser. Eh? Eh? Ah! Això és enorme! Sigueu benvinguts. Soc l'encarregat de dirigir les obres de construcció de canals i camins d'aquestes rodalies. Em dic Cho. Doncs llavors la Chirico s'ha reencarnat en la vostra descendència. Sí. Quant de temps, amics? Però... On és? Sóc aquí, que no em reconeixeu. Hola, sóc jo, la Chirico. Oh, aquest nadó... És el nostre fill, el més petit. Es diu Gakurei. Que petit que és. Ostres, m'he quedat parat. No m'ho pensava que fos una criatura. Bé, val més que entrem, oi? Vaja, així que el motiu que fa que la terra de l'imperi s'extingeixi... Em sap greu, des que vaig néixer he estat investigant en tots els llibres que existeixen, però... Has llegit tots aquests llibres? Per què l'imperi de Conan s'ha vist immers imprevisiblement en una crisi tan gran? Durant aquests 10 anys he estat viatjant per diferents imperis i no he notat cap mena de presagi de l'extinció, tret d'un insignificant terratrèmol. Doncs bé, d'això... Què et passa ara, Chirico? I ara per què plores de sobte? Au, vinga, mira, sóc en Tasuki. Tranquil·li, m'ha passat, em sap greu haver-te amoïnat. Oh, no has canviat gens, sempre fas el cor fort i de sobte mostres el teu cantó més feble. No sé què dir-te, això no és tan senzill. Eh? Com podeu observar, ja veieu que no fa gaire que m'he reencarnat. Quan vaig néixer recordava com si fos ahir les meves vivències amb tots vosaltres com a membre de les 7 constel·lacions de Suzaku. Em sentia com si jo, la Chirico, m'hagués empetitit de sobte. Però a mesura que passa el temps, tal com heu vist, les estones en què em converteixo en un nadó normal es van fent cada cop més freqüents. Em penso que aquest pas no trigaré gaire temps a perdre els records de la Chirico i em convertiré en un nen normal i corrent. Què? Com dius? Ho sento. Això vol dir... Que els altres membres... Exactament. En el cas que s'hagin reencarnat poc després del que va passar, bé podria ser que ja no fossin conscients que són membres de les 7 constel·lacions. Doncs així no podem perdre més temps. Sí, però no ens podem emportar la Chirico com si res. Aquells ocells negres... em tenen molt amoïnat. En realitat, ells m'han avisat que vindríeu. Què vols dir? Últimament no paren de passar coses anormals. Aquell núvol negre que sembla que estigui viu, els llamps. I aquesta bandada estranya d'ocellots negres que ha aparegut de sobte aquest matí. No deixava de ser un mal auguri, però alhora era evident que s'acostava el moment en què els salvadors apareixerien. I jo n'estava convençuda, sabia que les 7 constel·lacions vindrien a buscar-me. I llavors heu aparegut vosaltres. Aleshores, què passa amb aquesta bola? No serveix per res. No, de cap manera. El camí que condueix cap a la resta dels membres del grup està dins de cada un de nosaltres. Aquest és el vincle que uneix les 7 constel·lacions. Crec que els ocellots negres han detectat la vostra energia i us han avançat. Potser és una trampa? Tant si és una trampa com si no ho és, el que hem de fer ara és perseguir aquell núvol negre.